està apurat, Jo també. Al final la pista apurat. Estava llegint. Ahí jo veig com Que ve de puta cu, que també era real, jo tinc el cu, em sienta ver de adreçat. Però ja... No t'ho mentar, que abans jo m'he perdut. Quan jo vaig entrar pesava 94 quilos, tio.